Especialista en economia regional, política monetària i en economia de la salut. En l'actualitat és diputat del Parlament Europeu, eurodiputat llavors des del 2009, i entre molts altres llibres és autor de l'espoli fiscal, una asfíxia premeditada, de Catalunya serà logística o no serà, i de Catalunya, país emergent. I a més, i això em permet que ho digui a títol personal, però penso que també de molta altra gent, és l'introductor aquí a Catalunya de les tesis dels llibres d'en Richard Florida, del pensament de Richard Florida, de qui ha fet les introduccions de les versions catalanes, parlo així de memòria, si no m'equivoco. Té la paraula. Bé, molt bon dia, moltes gràcies per la invitació. A veure, fa 6 anys que no sóc a la universitat i estic al Parlament Europeu. Allà he sigut membre de la Comissió de Transports i he viscut tot el procés de l'aprovació del corredor mediterrani i, per tant, ho lligaré una mica. La conferència d'avui li donaré una visió europea, que és la que he tingut en aquests anys participant en debats, veient doncs, com es feien les coses allà, anant a moltes conferències que s'organitzen periòdicament. Una mica us explicaré això. Jo no he tingut temps de preparar PowerPoint ni cap escrit perquè el dia 1 de setembre sortirà un llibre meu que es diu El procés català vist des d'Europa, el grup 62, el presentarem el dia 3 de setembre, dimecres, a Gràcia, on hi ha un capítol del corredor mediterrani i on allà hi ha 30 pàgines on s'expliquen moltes coses i allà trobareu... Perquè, a més a més, el títol del capítol és Corredor Mediterrani, una victòria europea de Catalunya. Perquè us recordo que l'any 2003, el govern Aznar, quan la Unió Europea li demana envia'ns un mapa, quines són les teves prioritats de connexió ferroviària per quan fem una xarxa europea de transport de mercaderies. I el govern Aznar, amb la comissària espanyola, que era llavors Loyola de Palacios, que era de transports, i envien només una única connexió, que és la que passa pel Pirineu Aragonès, ignorant tant el port de Bilbao com el port de Barcelona i els eixos Atlàntic i Mediterrani. No? Bé, doncs, el 2013, el desembre del 2013, el Parlament Europeu aprova un mapa de prioritats ferroviàries. Un cop han passat 10 anys i han entrat als països de l'est, s'actualitza aquell mapa, on s'elimina el corredor central aragonès i es pinta tot el corredor mediterrani fins als Algesires. Recordo que Jaume I només va arribar fins a Múrcia. Vull dir, la Comissió Europea ha arribat fins a Algesires. Tampoc se li demanava que passés més enllà de Múrcia, no? Però bueno, van dir no, fins a Algesires, molt bé. Llavors, aquí ara avui no m'entretindré a explicar els detalls, que n'hi ha molts, anècdotes, tant el govern de Zapatero amb el ministre Pepiño Blanco com després el govern del PP amb la ministra Pastor han fet una batalla impressionant perquè el mapa europeu del 2013 no eliminés el corredor central, però a la votació en el Consell el mes de març del 2013 Espanya es va quedar sola i 27 països van votar eliminar la travessia central i Espanya va quedar-se sola. Això passa sovint amb la votació de la patent europea, amb el reconeixement de Kosovo, moltes altres votacions, els diputats PP i PSOE es queden sols al Parlament i també en el Consell Espanya doncs, va ser una votació sonada, no? Perquè va haver-hi una pressió diplomàtica molt forta amb un altíssim nivell, i jo puc explicar, per exemple, que diputats alemanys em deien Ramon, no entenem aquest desfici per aquest tren aragonès, perquè m'han vingut aquí diputats de socialistes i populars dient te voto lo que quieras, en totes les directives que quieras, si aquí me defiendes este tren. I el comissari de transports, que era un estonià liberal a l'anterior legislatura, Sim Kallas, deia, home, no... no té cap sentit, primer perquè França no el vol i segon perquè un tren de mercaderies està indicat per grans volums, s'alimenten grans ports i això hi és a València, a Barcelona i a Bilbao, però ni a Saragossa té mar, ni a més a més que la gràcia d'un port és que normalment els trens van a ran de mar, no han de pujar 1.000 metres, pujar un tren carregat de 750 metres de mercaderies, com són els trens europeus, quin és el cost energètic de pujar-lo? I després quin és el cost energètic de baixar frenant fins a Lió, que és cota 200, quin és el cost energètic de frenar un tren de mercaderies en baixada? Vull dir, uns plantejaments totalment... Llavors, doncs, per exemple, explico en el llibre
com l'any 2011, al març del 2011, el govern espanyol, que llavors era del PSOE, va intentar boicotejar una visita de la Comissió de Transports a Catalunya. I això està explicat a La Vanguardia el 19 de març del 2011. Jo tinc memòria per aquestes coses perquè jo vaig veure els diplomàtics espanyols anant despatx per despatx dient: aquesta visita que feu a la Port de Barcelona a la Volkswagen de Martorell, a Portbou per veure el canvi de via, a Perpinyà perquè era un projecte interfronterer, l'alcalde el diu que ens va rebre amb una senyera al centre del món, que se suspenda. I resulta que en lloc d'anar-hi 5 diputats hi van anar 18. I en lloc d'anar-hi 4 assistents hi van anar 24, perquè es va muntar un morbo de dir: ostres, què està passant? I a més vam anar a veure el Jordi Hereu, que era alcalde de Barcelona també. Per tant, no va ser una visita partidista. Que hagués, ah, mira, aquest només va a lo que... No, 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 vam fer una visita institucional a la Generalitat, on el president Mas era president, i també a veure el Jordi Hereu en l'Ajuntament, que encara era alcalde, i ens va explicar el projecte de la Sagrera, amb el Joan Trullent i tot. Vull dir que va ser una visita institucional, i els alemanys, els anglesos deien: no entenem com un país maniobra diplomàticament per avortar una visita que en teoria és beneficiosa pel seu país. Això era abans del procés, no és que ja estiguessin fent manis el 2011, però bueno, perquè veieu una mica quin és l'ambient. I jo sí que a vegades dic: ui, quan vaig veure que es movien els diplomàtics, ja perdrem la visita que havíem votat a la Comissió de Transports un any abans. No, es va salvar, i llavors, per exemple, tenim el president de la Comissió de Transports, que era un britànic laborista, fent unes declaracions duríssimes a La Vanguardia, va sortir també en contra de la travessia central dels Pirineus. Per tant, va tenir un efecte boomerang total. No? Vull dir que ha sigut divertit anar explicant, veient aquestes coses, i afortunadament a Europa nosaltres si plantegem projectes sensats, amb anàlisis cost-beneficis sòlids, amb un clar retorn des del punt de vista de l'ocupació i del creixement econòmic i del potencial que pot tenir per captar inversions industrials, trobes la complicitat de tothom, i només hi ha mentalitats decimonòniques que tenen altres lògiques que fan que el corredor mediterrani fos negat fins al 2013, i quan el 2013 la Comissió Europea va dir que aquest tren es posa sí o sí, llavors ells van dir: anem a defensar també que no ens treguin el corredor central. Però llavors el comissari Calas els va dir: com que seríeu capaços, si us el mantenim, de començar fent aquest tren i no ni el de Bilbao ni el de Barcelona, el deixem pel 2050, un cop estiguin saturats els corredors naturals, logístics, mediterrani i atlàntic. Llavors, si realment estan saturats aquests corredors ferroviaris perquè hi ha molt de volum i fes falta una tercera connexió península Europa, llavors us el donarem. Presidenta d'Aragó: hemos perdido una batalla, però no la guerra. Declaracions que trobareu als diaris. Filla de militar, per això va dir l'anterior presidenta d'Aragó del PP. Trobareu declaracions seves en aquesta terminologia quan es va votar el mapa ferroviari. Llavors, per exemple, aprofitant que jo vaig ser ponent també de l'informe de competència fa un any i mig, com a ponent vaig poder organitzar algunes conferències, i si vosaltres mireu els informes de competència que s'han aprovat en els dos últims anys, hi ha esmenes meves amb una clara denúncia dels models radials de ports, aeroports i trens. Hi ha paràgrafs, això trobareu a l'Avui, trobareu a l'Ara, en el VilaWeb, en els digitals trobareu, o en el meu blog trobareu el text concret amb denúncies clares, perquè, per exemple, és només Espanya que té un model com el d'Aena. No hi ha cap altre país que tingui un model com el d'Aena, que sigui 100% públic, 100% govern espanyol, tancat als governs regionals i locals, al sector privat, companyies aèries, sindicats de treballadors, cambres de comerç. Hi ha molts models aeroportuaris a Europa, semipúblics, privats, públics, hi ha moltes combinacions. Només Espanya manté un model de l'època soviètica, de l'època franquista, en aquest cas, de 100% de control, i de que hi ha només 7 aeroports de la xarxa espanyola que donen superàvit, que han de mantenir 30 i tants aeroports deficitaris on no hi ha ningú, o hi ha molt pocs passatgers, no? O són deficitaris. No? El mateix passa amb la xarxa portuària, i que també hi ha denúncies, i després tenim també el model radial de l'AVE, que ningú està imitant, sinó que és font de sorpresa i esturament i burla en diaris europeus, alemanys, i quan surten aquestes inversions faraòniques. Per tant, una mica, a Europa jo hi he trobat complicitat, he trobat, quan he posat a votació, anem a fer una esmena en l'informe de competència que és no vinculant però que no deixa de ser
un informe que marca prioritats a la Comissió Europea i que té un valor polític, doncs es guanya per golejada i PP i PSOE es queden sols defensant els seus models radials. No? Però bé, de les votacions no vinculants ja estem passant als reglaments vinculants. I com també explico en el llibre, ara hi ha a la Comissió de Transports un informe del diputat Fleckstein, que allà, mentre estan en tramitació parlamentària, aquests informes porten el nom del diputat que ho tramita, que és un socialdemòcrata alemany, que ja vol obligar, és un reglament, no una directiva, és un reglament. Les directives són d'obligada transposició, però no de literal transposició. Els reglaments són d'obligada transposició i de literal transposició. El corredor mediterrani s'ha fet amb un reglament, perquè allà es diu el 2030 tota la xarxa europea ha de funcionar i el mapa és aquest. Si ho fas com a directiva, doncs potser a algun govern se li acut altres terminis i altres mapes. Per tant, ara ja la Unió Europea hi ha coses que veu que hi ha algun estat no va, doncs ja ho fa per reglaments. No? Doncs aquest informe Fleckstein portuari de taxes portuàries és clau pel corredor mediterrani, perquè per primera vegada la Unió Europea obligarà a que les bones pràctiques dels ports del nord d'Europa s'imposin també en el sud. I en cas concret, en el nostre cas concret, obliga a que els ports tinguin autonomia i independència per fixar les tarifes que cobren els vaixells. Aquest és un element bàsic, que això no passa ni a l'aeroport del Prat ni al port de Barcelona, que això ho fixa Puertos del Estado i AENA. Les tarifes, és a dir, què cobres amb un vaixell o amb un avió per operar en un port, això ho fixa ara Puertos del Estado i AENA. Però aquest informe Fleckstein, que s'aprovarà en els propers mesos d'aquest diputat laborista alemany, socialdemòcrata alemany, obligarà a que cada port pugui fixar les seves tarifes portuàries fins i tot dintre d'un estat que tingui la xarxa centralitzada. I aquest informe es votarà a la Comissió de Transport el mes de novembre i passarà al plenari doncs, a la primavera tardor. I aquest, ja, el Congrés dels Diputats ja ha fet un dictamen contrari i si us dic la frase amb la qual han despatxat el debat no us sorprendrà, perquè diu esta propuesta de reglamento europeo atenta contra la Constitución. Serveix per tot. La Constitució espanyola, això m'ho deia el Pere Macias l'altre dia, Ramon, no t'ho creuràs. El Madrid han dictaminat PP i PSOE això, que el reglament europeu que vol obligar, que serà d'obligat compliment, a que cada port tingui independència per fixar les tarifes, que és un element clau per la captació de tràfics, que València pugui competir amb Barcelona i Tarragona i amb Marsella i Gènova per captar tràfics. Doncs això que serà votat per 27 països del Consell i per totes les grans famílies del Parlament Europeu, Espanya manté encara visió decimonònica, interessos creats, doncs, i per tant, una cosa són les votacions no vinculants de l'informe de competència que hem anat traient, però en canvi tenim el corredor mediterrani, que és un reglament aprovat el 2013, que elimina el corredor central aragonès, imposa el corredor fins a Algesires, i ara tindrem aquest informe Fleckstein, també, en pocs mesos, que obligarà l'estat espanyol a donar autonomia financera al port de Barcelona. I clar, jo us deia abans, quan vaig ser ponent de l'informe de competència, fa un any i mig vaig organitzar una conferència al Parlament Europeu on van venir del port d'Hamburg, del port de Rotterdam i del port de Bremen a explicar com, per exemple, a Alemanya es va trencar el monopoli de Deutsche Bahn. Deutsche Bahn és la gran empresa ferroviària pública alemanya, avui en dia és la gran empresa europea alemanya, però avui en dia tenim que a Alemanya hi ha 250 operadors ferroviaris. Com va ser possible que s'obrís a la competència? Això és una pregunta que ens podem fer a nivell espanyol, com es pot realment aconseguir una competència? Doncs bé, el cas que van explicar al Parlament Europeu aquell dia va ser gràcies a l'autonomia portuària, la independència de fixar tarifes i recaptar els diners, els ports de Bremen i d'Hamburg van crear la seva pròpia companyia ferroviària per competir contra Deutsche Bahn, que oferia un mal servei logístic a les empreses. I així va començar la competència a Alemanya, gràcies a la independència portuària dels ports. Jo dono idees aquí per si algun dia el Port de Barcelona té aquesta capacitat de cobrar doncs ja amb Ferrocarrils de la Generalitat, amb més capital, puguem ja fer les nostres vies, poder anar a fer empreses mixtes com s'ha fet amb SNCF, una empresa mixta de ferrocarrils, SNCF, doncs ja per començar a operar tràfics de possible comú interès,
I Guillem Pepí ha vingut a Barcelona en aquests últims anys, que havia sigut el president de SENCEF. Per tant, aquesta bona pràctica europea és interessant. I, per exemple, el CEO de Deutsche Bank, Rüdiger Grube, explica cada any que aquesta empresa alemanya presenta el seu informe de competència al Parlament Europeu, explica com, per exemple, aquesta gran empresa alemanya, Deutsche Bank, que té avui un 70% del tràfic a Alemanya, cada any ha de negociar a cada estat federal, a cada land, el seu conveni anual. És a dir, va a Baden-Württemberg i el govern regional li diu: mira, en aquesta ciutat hi ha aquests polígons, hi ha aquestes empreses, a les 6 del matí han d'haver freqüències cada 10 minuts. Les ofereixes tu? No? Següent. És a dir, imagineu-vos Renfe anant al govern regional de Múrcia dient, bueno, el govern de Múrcia dient: mira, hi ha aquest polígon, aquestes necessitats, les ofereixes tu? No? Doncs una altra empresa que les ofereixi. Doncs això és Europa i aquest és el clima que hi ha a Europa i és, per tant, un lloc on els plantejaments centralistes eterns, seculars, de sempre, PP i PSOE, estan en clara minoria perquè la dinàmica, l'operativitat que hi ha als països europeus és molt diferent de la que Espanya té. Així com els catalans, quan anem al Congrés dels Diputats, estem clarament en una posició que mai podrem canviar res, de la mateixa manera els diputats espanyols, el Parlament Europeu, quan volen mantenir les seves visions de lògica centralista, no troben complicitats, perquè Europa realment afavoreix models competitius que passen, en molts casos, per tenir aeroports, ports i trens gestionats de manera federal, local, amb preferència des del territori. Per tant, aquest és un altre element que volia comentar una mica, i tot això en el llibre doncs, està més detallat, ara vaig saltant d'una cosa a una altra, però en principi... Llavors també, jo he estat entrant preguntes a la Comissió Europea pel que fa als aeroports, perquè, com sabeu, AENA des de fa uns anys publica un cert detall dels aeroports, beneficis aeroportuaris, que sembla que en l'últim detall que tenim de l'últim any, l'aeroport de Barcelona i el de Palma de Mallorca estarien generant gairebé la meitat del benefici total d'AENA, perquè l'aeroport de Barcelona té pràcticament una pista i mitja o dues operatives, mou gairebé 36-37 milions de passatgers l'any, en canvi Madrid té quatre pistes, quatre terminals, per tant és menys eficaç, no? I en canvi el més eficaç és Gatwick, que amb una sola pista mou 23 milions de passatgers i cada 30 segons tens un avió que entra o surt, no? Per tant és molt eficaç aquell aeroport, des del punt de vista que consumeix poques instal·lacions i pel tràfic que suporta, no? Doncs una mica estem fent preguntes parlamentàries en col·laboració amb el govern de Catalunya, el conseller d'Economia, el conseller Mascollell i Germà Bel, que també dona algun cop d'ull, sobre fins a quin punt aquesta xarxa creuada de subsidis públics obligatoris que no tenen cap mena de possibilitat doncs, que els governs locals o regionals o les empreses del sector, cambres de comerç, puguin participar-hi, que això no sigui ajut d'estat. És a dir, estem intentant, a veure si és possible, amb preguntes parlamentàries, amb escrits que fa el govern, de dir, bueno, a veure, aquest model peculiar espanyol que ningú més té a fora, en què uns aeroports amb grans beneficis han de tenir una xarxa deficitària que ho serà sempre, això resta competitivitat del Port de Barcelona. Penseu que Charles de Gaulle, amb els beneficis de l'aeroport de Charles de Gaulle, es fan els accessos d'alta velocitat a l'aeroport de Charles de Gaulle, de tal manera que avui, per exemple, gent de Brussel·les que se'n vol anar a Pequín i diu pla A, Amsterdam, pla B, París, equidistant de Brussel·les per agafar l'avió, a on vas? A on tens més ràpida la connexió. I de Brussel·les pots anar fins a Charles de Gaulle amb una hora de tren, pam, i d'allà surts a la terminal i embarques. Clar, és a dir, París, amb els beneficis, legítimament, els inverteix per millorar els accessos ferroviaris, de carretera, a l'aeroport, i inverteix constantment els beneficis. Això no ho pot fer l'aeroport de Barcelona, perquè els seus beneficis no van. I per això no tenim el metro, no tenim alta velocitat. Jo vaig amb l'aerobús, que he de dir que és fantàstic. En 22 minuts, plaça Catalunya, carril bus, T1, 22 minuts. Per tant, jo no sé si aquest tren de plaça Catalunya a l'aeroport s'ha de fer, perquè jo realment soc usuari de l'aerobús i va amb eficàcia germànica. L'agafo 7:45 els dilluns i a les 8:05 ja estic passant el control de... Però això és un altre debat. Però sí que voldria dir que l'aeroport de Barcelona està en condicions d'inferioritat quan vol competir amb altres aeroports europeus per captar tràfics intercontinentals perquè no gestiona el seu benefici. I per tant això són ajuts d'estat. I per tant estem intentant
una dinàmica perquè també algun dia hi hagi un reglament europeu, com el reglament portuari de Flechstein, del diputat alemany Flechstein, per també obrir la llauna d'Aena, i per això ara hi ha aquests afanys ràpids de privatitzar el model, blindant el monopoli, per evitar que pugui ser acusat, per això el govern de la Generalitat actual s'oposa al model de privatització d'Aena, perquè potser ja se veuen venir que el futur d'Europa vindrà per desmantellar aquesta estructura de subsidis públics creuats, per això hi ha aquesta pressa per privatitzar Aena. No? Doncs una mica penso que això és bonic veure com a Europa doncs, hi han aquestes dinàmiques doncs, favorables a que siguin els territoris els que, d'acord amb el seu interès, puguin gestionar les seves infraestructures. Penseu, per exemple, que a Alemanya hi ha molts models portuaris. Per exemple, Baviera, que és una regió que podríem dir de dretes, que sempre vota la CSU, té un aeroport de Múnich controlat pràcticament tot públic. 51% de la gestió el govern regional de Baviera, 20% l'Ajuntament de Múnich. Per tant, curiosament, és un aeroport pràcticament públic. I en canvi el de Frankfurt, que és un altre gran aeroport alemany, allà resulta doncs, que el sector privat, Lufthansa com a companyia, els treballadors de l'aeroport participen de la gestió. Per tant, si hi ha beneficis, quan es reparteixen, una part va als treballadors de l'aeroport, les cambres de comerç. Per tant, a Alemanya hi ha molts models de gestió, públic o privats, públics, però amb tots amb una característica comuna, i és que és el territori qui, en funció dels interessos econòmics del territori, per exemple, si Baviera exporta molt a la Xina i Frankfurt exporta molt als Estats Units, doncs llavors es prioritzen en els slots les companyies que ofereixen vols directes a un territori o a un altre. Això no passa a l'aeroport del Prat. Jo mirava l'altre dia dades de tràfic del primer semestre d'aquest any o dels primers mesos i tens companyies de low cost, Vueling, Ryanair, Vueling ja és la primera, Ryanair segona i EasyJet tercera. Clar, llavors tenim una terminal fantàstica que és la T1, òptima per fer vols de connexió. Arribes per la porta 27, embarques per la porta 28, has de caminar 30 metres. Això feia Spanair, que omplia els vols Barcelona-São Paulo, els omplia el 100% amb vols que venien de Suècia. Tenia, i això és el que van tallar amb Spanair, aquesta vocació de hub de l'aeroport de Barcelona que competeix amb Madrid. Doncs una mica, tenim una terminal 1 fantàstica des del punt de vista aeroportuari i estètic, és Epatang, que es diu en francès. Si aneu a Frankfurt, la terminal fa 3 metres d'alçada, que estàs claustrofòbic, passant per un passadís de metro, i en canvi el Prat és tot bueno, un luxe de vidre, de llum, que tothom diu bueno, això és fantàstic, no? Bueno, potser que ja m'agrada, a mi m'agrada que sigui bonic un aeroport, no? però vull dir, és una fantàstica terminal pensada per connectar i tot està plena de vols de punt a punt de low cost, que no tinc tampoc res a dir contra Vueling, ni contra Ryanair, ni contra EasyJet, dels quals jo m'agafo molts avions, no tinc res a dir, però podria tenir un Barcelona comparat amb els milions de passatgers que té, 37 milions a l'any, només té un 10% de vol intercontinental. Quan el món normal, Estats Units, Europa, un aeroport amb 37 milions de passatgers, en té un 30% dels vols, en percentatge, que són vols a altres continents, que són els que interessen, que porten valor afegit, que porten negoci, que porten turisme de capacitat de poder adquisitiu. Una mica aquest és el que hi ha sobre la taula. Per tant, doncs, i em sembla que ja he acabat, 5 minuts, doncs, la meva experiència aquests anys al Parlament Europeu ha sigut veure com en molts debats doncs, posicions numantines provoquen hilaritat. Recordo un dia Vidal Quadras, que no era diputat de la Comissió de Transports, venint a la Comissió de Transports a defensar la solidaritat en los corredores ferroviarios. I un diputat alemany va dir, pot definir aquest concepte i en quin llibre de literatura econòmica trobaríem informació per estudiar què vol dir solidaritat en corredors ferroviaris, perquè és una cosa exòtica, molt original. El que passa que sí que he de dir una cosa, hi ha una lògica racional en aquest plantejament radial i centralista a Madrid. La lògica és molt normal. El corredor mediterrani és el tren de la definitiva europeïtzació de l'economia catalana. Sabeu aquestes estadístiques que es publiquen que des de fa uns anys
l'economia catalana, amb les 6.000 multinacionals, exporta més a Europa i a la resta del món i menys al mercat espanyol, que estarà molts anys endeutat i amb poca capacitat de compra a empreses, famílies, administracions, creixement bé i exportació. Clar, europeïtzar més l'economia catalana, si posem trens, coneixin ports catalans i valencians amb els mercats europeus, vol dir desespanyolitzar més l'economia catalana, de la qual sempre havíem depengut històricament moltíssim. Per tant, té una lògica racional preferir una Espanya pobra que pròspera si la prosperitat d'Espanya ha d'entrar pels ports catalans que potser es connecten cap allà i un dia se'n van a cost baix. Per tant, tot això que fa BBVA i PSOE té una lògica racional. O, per exemple, puc explicar un esmorzar amb el ministre Pastor que va fer amb eurodiputats de la Comissió de Transports. He venido a defender el corredor mediterrani, el corredor central, voy a amb un llenguatge molt es defineixen com a liberals, però amb un llenguatge molt hasta la última gota de mi sangre lucharé por el corredor. I, bueno, escolta, no cal que hi posis la sang, aquí no només, però és. I llavors resulta que el Sosa Wagner, que era un catedràtic d'universitat, que era eurodiputat, li diu: "Oiga, que yo soy de León, ¿para cuándo el AVE a León?" Però és que la ministra li diu: "Tranquilo, todo llegará." I això us espero de fa un any, Vull dir, ja amb la crisi econòmica no va dir quizás tendremos que replantear los plazos o tendremos que bueno, León pues tal, no, diu tranquilo, todo llegará. Llavors jo vaig dir, escolti'm, el corredor mediterrani és aquell tren que permetria reduir la prima de risc de l'economia espanyola, que era quan la prima de risc estava alta encara, no? Perquè donaria un senyal al món normal de que és una decisió d'inversió que vol augmentar la productivitat, les inversions, el PIB, tal, la cara d'al·lucinació de tota la sala va ser, bueno, perquè eren només diputats espanyols i de la ministra va ser per fer una foto. Per tant, aquests plantejaments, la lògica econòmica és igual. La lògica política és tota, és la que decideix després si són rendibles o no les inversions, és un altre tema. Però ells busquen aquesta idea de unir con cables de acero, no sé, bueno, aquelles retòriques que feia servir la Magdalena Álvarez, que per cert, quan va ser vicepresidenta del BEI, des del 2010 al 2014 va tancar l'aixeta a zero a l'Institut Català de Finances i va ser reoberta l'any 2014, quan aquí l'ICF a Pimes podia haver donat molt de joc. Jo que vinc del Pirineu, us puc dir que Copirineu va tancar per falta de liquiditat 3 mesos abans de que poguéssim reobrir l'aixeta del BEI a l'ICF per modernitzar les instal·lacions. Tenia altres problemes la cooperativa, venia de molt lluny, però bueno, clar, no estem competint en igualtat de condicions. L'estatu quo actual té costos creixents pels catalans. I aquest és el tema, necessitem canviar, com diu Germà Bel, i amb això acabo. Deia en un article ara fa poc, com que l'Estat no es vol canviar, hem de canviar d'Estat. Moltes gràcies. Atès que el doctor Tramós ha de marxar, abans de passar a la següent intervenció, si algú té ràpidament alguna pregunta a fer, ara és el moment. Sí, endavant. Un senyor del port de Marsella sobre això del corredor mediterrani va comentar que així, cosa que jo no sabia, no sé si vostè sap o no, que el problema que hi ha en els trens a tota Europa és com així, com un conductor de camions pot agafar un camió de Cádiz i anar fins a Suècia, els maquinistes de tren no poden passar d'un estat a un altre perquè han de tenir el carnet per poder d'allò, i que això fa que sigui, diguem-ne, que s'augmentin els costos en els d'allò de tren. Després, per altra banda, sobre el corredor central, amb la revista oficial aquesta del CIL, el govern d'Aragó, bueno, hi ha tots els governs, el de València, Catalunya, etc., i el d'Aragó concretament posava allà en fotos i en d'allò, en tots uns articles, l'estació de Canfranc l'estan renovant tota, i preveuen segons, i creiem que en el 2030
tindrem l'eix, o sigui, diu, a part del Mediterrani, que es farà, diu, darrere anem nosaltres. Si en sabia alguna cosa d'això. Que hi ha barreres físiques per la lliure circulació de trens, les tenim Espanya i Rússia, que són els únics països amb ample diferent europeu, i s'està treballant per intentar doncs, resoldre això amb un tercer fil i tot això. No? També hi ha barreres regulatòries o barreres idiomàtiques o barreres històriques que fan que, per exemple, doncs com si un tren alemany o francès ha de dormir en una estació alemanya i s'han de fer uns manteniments, clar, doncs una mica aquí no, resulta que hi ha vegades que aquests tràfics es fan amb camió i no amb tren, perquè quan un operador truca d'Itàlia a França o a Alemanya dient escolta, tal dia arribarà un tren que hauria de dormir aquí per fer unes reparacions, doncs no tenim ni personal, ni tenim espai, ni tenim moll ferroviari per tu, i clar, això és una barrera de facto molt gran. A Bèlgica va haver-hi un accident ferroviari perquè quan passava un tren de Flandes a Valònia, un parava francès, el flamenc no parava francès, i va haver-hi un accident ferroviari amb víctimes mortals ja fa uns anys, i això va reobrir el debat de dir bueno, és que ni tan sols a Bèlgica tenim un sistema de pilots que parin una mateixa llengua, de senyals que puguin ser... Per tant, aquest és un problema que s'està treballant. No? I, per exemple, una directiva que es va aprovar a l'anterior legislatura crea una European Railway Agency, una agència europea del ferrocarril, on hi ha un telèfon vermell perquè una empresa italiana que té problemes amb els seus trens a França o a Alemanya pugui telefonar i amb urgència des d'aquest organisme europeu es pugui obrir és a dir, facilitar els trànsits. No? I en aquest sentit, doncs ja és una història molt lenta, és una batalla molt lenta. Penseu que, per exemple, Deutsche Bahn volia oferir el servei Frankfurt-Londres per l'Eurotúnel i li ha costat 22 anys el permís de les autoritats antimonopoli de França. Bueno, ha sigut una burocràcia brutal i li deien motius de seguretat, desaconsellen que un tren alemany pugui passar per la xarxa aquesta que explota doncs, amb gran fruïció doncs, una companyia francesa. No? Ha costat moltíssim. A més el comissari d'Internal Market era Michel Barnier. Internal Market és el que ha d'obrir la llauna de les barreres regulatòries i físiques a la lliure circulació de mercaderies, i era molt divertit veure'l en la comissió, diputats de tots els països nòrdics, i dient, escolti'm, el tema de què està fent vostè perquè un tren alemany pugui anar fins a Londres per l'Eurotúnel. Què està fent la Comissió Europea a França, vostè que és francès, i s'ha de dir que Michel Barnier va obrir finalment, però ha costat 22 anys. Això és inimaginable que de Carolina del Sud a Carolina del Sud a Carolina del Nord un tren tingui aquesta barrera. Jo m'he trobat, mireu, jo a Estrasburg dormo a Alemanya perquè és tres vegades més barat. A França tripliquen preus en la setmana de plenari tots els hotels i restaurants, i molts diputats, el Parlament és al costat del Rin, anem a dormir a Alemanya, que dorms... És a dir, per la deflació interna hi ha països que tenen un gran recorregut a Europa. Uns altres ja l'han fet, però França té un gran recorregut. Doncs bé, passes, vas al matí amb l'autobús, a primera hora vas d'Alemanya cap a França, truques a casa, estàs parlant amb una companyia alemanya, passes el riu i perds la trucada quan passes a l'altre costat. Això és Europa l'any 2015. Que estàs a Alemanya amb una companyia alemanya, passes el riu i cau la trucada. I després parlem de digital market. European Digital Single Market. Molt bé, molt bé. Però està passant això a Europa. Ja no us parlo de l'energia ni us parlo d'altres coses. Energia, a Alemanya està produint més energia solar que Espanya. Que és una paradoxa curiosa. Té molta més capacitat instal·lada. O, per exemple, Dinamarca, fa dos caps de setmana, el 100% de la seva necessitat energètica va ser coberta per l'energia eòlica, i l'excedent que va tenir el va exportar a Suècia i a Alemanya. Per tant, el nord d'Europa sí que s'està unificant energèticament, ferroviàriament, amb telecomunicacions. El sud d'Europa, si hi ha governs com el govern espanyol, els governs aragonesos, que diuen el corredor mediterrani que l'haga el sector privado, perquè el diner públic el volem posar aquí nosaltres. I el gran problema que tenim és que si abans fan el públic, ells, perquè clar, que no estigui en el mapa europeu vol dir que no hi ha finançament europeu, que no hi ha cofinançament europeu
per la travessia central. Però si ara un govern espanyol tingués diners i digués és estratègia per a Espanya este tren, te'l farien com et fan un AVE. Però més que França, per més que en franc modernitzat, no vol. Diu, escolti, jo mai faré una via de tren aquí i no m'emprenyo. Jo vull tràfics al ran de mar que vagin de Barcelona a Marsella, que pugin pel riu Roina i que donguin joc a l'economia. Afortunadament, Déu nostre senyor va fer molt altes les muntanyes del Pirineu Aragonès. Bé, doncs la darrera pregunta i deixarem marxar el doctor Tremosa. Per aquí, per aquí. Aquí davant. Gràcies a tots. Jo volia introduir un altre un tema que potser vostè en el seu llibre ens explicarà, però que és cert que el nacionalisme espanyol ha centralitzat a Madrid, fent tot surt de Madrid, etc. Però hi ha un nou relat, que és que la descentralització és ineficient. Ah, sí? Sí, sí, tant. Ah, és a dir, Ciutadans, parlo políticament, és a dir, Ciutadans o l'esquerra estatista aleguen de que la descentralització no és que sigui per un element nacionalista, sinó que és ineficient. Això també passa internament, ara quan parli de salut també li puc explicar com una aliança increïble, i per tant, com que és fals que la descentralització, vostè l'exemple de Baviera o l'exemple és igual d'aquests estats descentralitzats, i explicar amb molta claretat que la descentralització i l'autonomia de gestió de les grans infraestructures, estic parlant ara, no va en contra, tot el contrari, va a favor de l'eficiència, aquest els asseguro que és un relat que no passarà, em sembla, només per si un és nacionalista català o nacionalista espanyol. Parlo a curt termini perquè ho escolto cada dia. Ahir mateix el Parlament, Ciutadans, no volia l'acció exterior de Catalunya, no per un tema de nacionalisme, sinó per un tema d'ineficiència entre les ambaixades espanyoles i les oficines de l'exterior. Ho dic perquè compta, perquè l'element ho explicarà molt bé. A veure, breument, a veure. El model autonòmic espanyol és un bunyol. És a dir, no té cap referent al món. És a dir, no hi ha cap país on les regions gastin de manera important però no recaptin. O els països són centralitzats com França, com, és a dir, on la major part de la inversió i la despesa es fa des del govern central cap a les províncies i els departaments, i per exemple amb l'Hospital Interfronterer de Cerdanya hi ha hagut, la Generalitat podia fer coses i en canvi l'altra part no la podia fer, o bé és el model francès el que regeix, on el 100% dels impostos es recapten a París i des d'allà surt totes les decisions d'inversió i despesa, o bé hi ha el model alemany, on hi ha 17, americà, canadenc, australià, suec, on hi ha 17, a Alemanya hi ha 17 estats federals, on recapten tots els grans impostos i on, per tant, els governs regionals tenen capacitat de gestió, no només per invertir, sinó per decidir aeroports, ports i trens. Llavors, una mica, això en l'espoli fiscal, jo feia un capítol de resum de literatura amb informes del Banc Mundial, de l'OCDE, de l'FMI, que estan documentats, on es diu països federals al món, tots aquests, països unitaris al món, tots aquests, llavors tercera categoria on només hi havia Espanya, països amb despesa pública parcialment descentralitzada, però amb nula autonomia recaptatòria tributària. Aquest és el bunyol espanyol, perquè llavors resulta que, per exemple, ve una crisi econòmica l'any 2010 i com que a Catalunya hi ha un govern diferent del de Madrid, aquí el pressupost es talla un 20% unilateralment, i a Andalusia, que hi havia un govern del color del mateix que hi havia a Madrid, li puja un 10% al pressupost, en plena crisi. Llavors el d'Andalusia, el president d'Andalusia li diu al català: eres un neoliberal salvaje recortando, jo sí que soy realmente social. Home, clar, si t'estan obrint l'aixeta a tu i a mi tancant-la, és d'un cinisme total. I per això, fixeu-vos, tots els indicadors de països més competitius, més eficients, amb més benestar, amb més productivitat, quins són? Països petits. Excepció Alemanya, que de facto funciona com 17 dinamarques independents. Ja està, ja l'he explicat en 2 minuts, això en el llibre ho escric més, però vist, hi ha documents de la Comissió Europea que reconeixen això.
Alemanya com a país és eficaç perquè són els estats federals qui amb els diners a la butxaca, igual que el País Basc, les tres diputacions basques li diuen al Lendakari quant costa l'Ertzaina, quant costa Euskal Telebista, aquí tens una transferència per pagar aquests serveis que tu fas a nivell de país. Alemanya igual, Alemanya són els 17 estats on cadascú amb els diners a la butxaca i amb plena informació tributària de quina és la realitat econòmica i tributària de cada país diu hem a fer la solidaritat horitzontal amb els altres lenders i la vertical amb ajuntaments i amb el govern federal alemany. I això és el que funciona. I als Estats Units hi va igual. Als Estats Units no hi ha rescat federal. Si Detroit fa fallida, no hi ha rescat per Detroit. L'Obama parla molt, ah, rescateu Grècia, però Puerto Rico no s'està rescatant. Per això Schäuble va dir, Obama, calla, et canvio Grècia per Puerto Rico. Tu vas a Estats Units, vas el dòlar, la Reserva Federal, aneu a Grècia i ho rescateu tot, i ho perdoneu tot, i els hi perdoneu 300.000 milions de deute, i jo em quedo a Puerto Rico, te'l faré funcionar. No donis lliçons. Una mica, ja, els models federals estan pensats perquè responsabilitzen molt bé, i llavors Alemanya funciona molt bé perquè de facto són 17 Dinamarques independents. Per tant, ho pots utilitzar el proper dia en el debat al Parlament. Vicent Flor, i ara sí que acabem. Sí, bon dia. Jo com a valencià volia agrair-li tot el treball que està fent vostè pel corredor mediterrani i comentar un parell de coses que crec que són importantíssimes. Ja no sols és que l'Estat no invertix en Catalunya, en València, en el corredor mediterrani, sinó és que, a més, ens fa, com diu molt bé Germabel, ens impossibilita que nosaltres treballem pel nostre compte. Tu has comentat, per exemple, la qüestió dels ports. Ja té pebrots, entre cometes, la cosa que el port de València i el port de Barcelona ens interessa a tots dos competir perquè tenim una administració de ports de l'Estat que casualment està a Madrid, que ja té també una, ja és curiós la cosa, que ens impedís que els ports de València i Barcelona, els dos grans ports, puguen funcionar millor, tot i competir. O, per exemple, la qüestió de l'AP7, que s'ha prorrogat tres vegades la concessió, crec que acaba, si no estic equivocat, en 2019 la concessió, i simplement el que voldríem és que aquest peatge desapareguera, perquè és que l'Estat espanyol cobra impostos del trànsit d'aquesta qüestió. Per tant, jo me preocupa que en 2019 aquest peatge continuï refent-se, perquè si no estic equivocat, ho diu Germabel, ha estat tres vegades prorrogada la concessió de la AP7. És a dir, no sols no invertir, sinó que ens posa pals a les rodes constantment. Llavors m'agradaria que me donaràs la teva opinió de si creus que en el tema d'esports i en el tema de l'AP7 finalment tindrem una AP7 alliberada. Acabo amb això. A veure, jo penso que Espanya és un gran país amb un gran potencial. Si Espanya tingués un model aeroportuari com Alemanya, Màlaga, Mallorca, Bilbao i Tenerife tindrien vols a Nova York directes, sense passar per la T4. Per dir una cosa, però jo penso que amb una altra estructura de l'Estat hi hauria moltes oportunitats. El que passa que, com que Espanya, fixeu-vos, tot el que depèn de la regulació, jo quan explico el procés, un alemany em diu, tens un minut per explicar-me la independència de Catalunya, en què ens pot interessar. Perquè el Parlament Europeu tot és un minut. Un comissari, tens un minut per explicar-me el que passa a Catalunya. I has de pensar píndoles comprimides, a veure com ho dius. No? Pues mira, vas al Wall Street Journal, vas al Google i poses Why Spain won't reform. Quatre paraules. En obert trobareu un capítol que diu per què Espanya no es reformarà. I això ho podeu fer ara amb el mòbil mentre hi ha el canvi de... Hi ha molts articles en obert i quin és el problema? Que tot el que depèn de la regulació de l'Estat espanyol respon a interessos creats d'estatu quo del segle XIX i la normativa europea i la globalització mundial atenten, forcen a un canvi d'aquests interessos creats, però com que són tan forts no hi ha canvi. Per exemple, per què aquí no es deixen fer fotovoltaiques o es persegueix? Jo ara em poso al teulat de casa una placa, em persegueixen els inspectors d'Hisenda. Això va en benefici de les elèctriques, que són les que més guanyen diners a Europa, que estan intentant evitar el que està arribant a tota Europa, que és que tu amb una eòlica i amb una placa solar cost zero l'energia. I a més, si te'n sobra, business, perquè la poses a la xarxa. I tots els productors porcins d'Alemanya estan sent més competitius gràcies a que poden posar al sostre unes plaques i amb els purins que transformen i la placa solar, això és un sobresou per la...
Posa-li el mercat laboral, el més ineficient d'Europa amb l'atur més alt, fracàs escolar, justícia ineficient, agència tributària confiscatòria, imprevisible, mapes radials a major glòria dels qui fan trens, perquè el business és fer el tren per l'empresa que el fa, que és del Palco Bernabéu, seu social. Si no hi ha trànsit és igual. Així, hi ha unes lògiques, jo dic, Europa porta fracassant 30 anys amb Espanya perquè es reformi implementant les bones pràctiques europees. Els catalans som els aliats necessaris interns per desmantellar el que obstaculitza la modernització d'Espanya i del seu estat. I l'estat català és la gran reforma estructural que l'estat espanyol i Espanya necessiten, perquè la catarsi que provocaria una independència de Catalunya obligaria realment els partits espanyols a dir què s'ha fet tan malament, anem a donar oportunitats a tot, perquè Espanya és un país amb, jo penso que té un gran potencial en molts àmbits, i ara comença a haver una gent formada i que parla idiomes i que viatja afortunadament i que ja podem aspirar que entenguin aquestes dinàmiques millor que fins ara, no? Molt bé, doncs moltes mercès. Molt bé. El doctor en Història Contemporània Carles Santacani Torres és professor d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona, consultor de la Universitat Oberta de Catalunya i va dirigir el Centre de Documentació i Estudis del Futbol Club Barcelona. És autor, entre altres obres dedicades fonamentalment tant a la seva ciutat, l'Hospitalet de Llobregat, la ciutat de naixement, i també és dels principals especialistes sobre l'estudi de l'esport contemporani al nostre país. Per tant, doncs, en aquest sentit, és autor de l'Enciclopèdia de l'Esport Català, Història de l'atletisme a Catalunya i Josep Tarradellas a l'exili 1939-1954. Per tant, doncs, per continuar la sessió ajustant-nos al màxim el temps, li passo la paraula. Endavant, Carles. Molt bé, gràcies. Bona tarda a tothom i gràcies per haver-me convidat a participar en aquest simposi que, com passa sempre, imagino que vol fer la radiografia aquesta tan àmplia que en Jaume Sobrequés ens ha embolicat a molts i a parlar de moltes coses i en poc temps, no? Però que jo intentaré cenyir-me en el temps que se'ns ha assignat i si cal estalviar-ne perquè després, doncs, per escrit ja podran llegir una aproximació en aquesta qüestió. Jo he titulat aquesta aportació un esport de gestió democràtica entre l'alta competició i les noves formes de lleure per diguem, intentar encabir aquí un esport que és una activitat que té molts vessants. Jo, per exemple, podria intentar, no sé si ho podria aconseguir, però podria intentar, vull fer ara tota aquesta intervenció sense citar ara i cap moment més Futbol Club Barcelona. Es pot fer, diguem, es pot fer, no? Per tant, és a dir, l'esport són moltes coses, no només les que a vegades ens sembla com a més evident o que els mitjans ens recorden més. Tenim una dificultat d'entrada amb aquesta qüestió de l'esport i és que, així com en altres àmbits, ara per exemple ens parlaven de l'ensenyament i en d'altres aspectes que s'expliquen en aquestes jornades, hi havia referents, estem parlant ara de a 40 anys de Franco, per tant hi havia hagut el franquisme i abans del franquisme hi havia coses, no? Hi havia una etapa republicana, hi havia una mancomunitat. En el cas de l'esport sí que hi havia activitat esportiva, però si ens referim a gestió de l'esport i a gestió pública de l'esport no n'hi havia hagut cap. És a dir, que a l'any 75, 76, 77 no hi havia referents, no hi havia possibilitat de copiar o d'intentar recuperar una tradició esportiva des de la perspectiva, ara insisteixo, de la gestió pública. Dit més clar, el país en general anava molt i molt despistat, malgrat alguns èxits en algunes disciplines, anava molt despistat per encarar què volia fer en relació a l'esport. El Congrés de Cultura Catalana, per exemple, va crear un àmbit que es diu esport i lleure. Amb tota la bona voluntat de les persones que hi van participar, si nosaltres avui llegim quines conclusions eren les de l'àmbit d'esport i lleure, doncs no és només que les trobem pròpies d'aquella època i per tant desfasades des de la nostra percepció actual, que això seria normal, sinó que a més veiem
que realment no hi havia un gruix de reflexió que tingués res a veure doncs, amb les comissions doncs, d'ordenació del territori o de sanitat o del que vulgueu. No? Amb moltes altres en què hi havia un gruix d'idees, un gruix de persones amb coneixement, etc. Fins i tot, un altre repte, si algú vol entretenir-s'hi, és a buscar els programes electorals dels partits polítics de 1977, què deien, si és que algú deia alguna cosa sobre alguna política esportiva. I veuran que no hi ha res. No hi ha res, o hi ha alguna afirmació que ara qui la va fer, si pogués, l'esborraria. Perquè, per exemple, un representant del Partit Socialista de Catalunya deia, moments abans que Narcís Serra anunciés que volia promoure la candidatura de Barcelona com a seu olímpica, doncs deia que l'olimpisme naturalment no era cap prioritat per una política socialista esportiva. Això està escrit i era la proposta del representant del PSC en una jornada sobre esports. És a dir, això estem parlant de l'any 79, és a dir, què vol dir que van canviar del tot? Això és una altra qüestió, però no, vol dir senzillament que és que no hi havia reflexió, hi havia un senyor que arribava allà, deia la seva opinió personal, i evidentment el partit no l'havia discutida, però això era així, dic aquest cas perquè està escrit, però d'altres casos el gruix de reflexió era realment molt prim, molt, molt. Això per què havia passat? Doncs havia passat perquè el franquisme havia triomfat. Què vol dir que havia triomfat? El franquisme havia fet creure a la gent que l'esport era l'opi del poble. El franquisme va aconseguir fer-ho creure a bastanta gent i sobretot als sectors d'esquerres. De tal manera que aleshores doncs, no es van preocupar de fer una reflexió sobre si hi havia alguna altra manera d'encarar el món esportiu. Què vol dir? Que tampoc se sabia, i després s'ha sabut, després s'ha recuperat, no se sabia res de la tradició de reflexió sobre l'esport que hi havia hagut a la Catalunya d'abans de la Guerra Civil, que era una reflexió interessant. Però és que no és que la menystinguessin, és que la desconeixien. Bueno, és normal, no? El franquisme s'havia dedicat a intentar que no sabéssim res del passat. En alguns àmbits s'havia produït recuperacions, en el camp de l'esport això no havia estat així. Per tant, era difícil en l'inici de la etapa actual, de la democràcia, de la monarquia espanyola i després de l'autonomia catalana, que hi hagués alguna acció decidida en el món de l'esport perquè anaven molt endarrerits. I de fet, el que va significar a nivell espanyol, i això la Constitució espanyola va recollir, simplement que vol dir que va parlar de l'esport, hi ha un article que cita l'esport a la Constitució espanyola, i això vol dir que per primera vegada apareixia en l'ordenament jurídic espanyol que l'esport era una necessitat social. Vol dir que ens incorporàvem a l'Europa de 1945, que és quan es beneeix l'estat del benestar i que dins de l'estat del benestar entra l'esport. Doncs això, en el cas espanyol, això es produeix en 1978 i el cas català doncs, el que fa en aquests primers anys és seguir de fet aquestes passes. Hi havia hagut només una... estirat d'alguna manera aquesta percepció de que calia anar cap a considerar l'esport com una necessitat social era, però intuïtivament, el moviment veïnal. El moviment veïnal demanava un ambulatori, l'asfaltat del carrer, el no sé què, i una pista esportiva, una pista poliesportiva, etc. Fins i tot tenim documentats actes reivindicatius que anomenaven olimpiades populars sense saber que feien referència a res que havia tingut aquell nom en el passat, no? I que eren fetes com a la demanda de que hi haguessin instal·lacions esportives per al gruix de la població. Perquè, naturalment, aquí la qüestió fonamental i com a política pública, evidentment, era l'eix bàsic, era esport per espectadors o esport per practicants. És evident que hi havia un món de l'esport espectacle, però el que es volia començar a promoure aquí era que hi hagués un esport pensat per la pràctica de la població i els efectes benèfics que podia tenir aquesta pràctica esportiva. Per tant, això és el que d'alguna manera es comença a posar en marxa a partir de l'any 78, 79, 80, amb l'Estatut d'Autonomia de Catalunya es va assolir que les competències d'esport i lleure s'incorporessin en l'Estatut d'Autonomia el 1979 i a partir d'aquí es va haver de crear
un model de gestió de l'esport. I aquest model de gestió, insisteixo, no tenia referents anteriors, però sí que tenia un aspecte que podia considerar, i el va considerar, i és que Catalunya era un país que tenia, sí, una tradició esportiva generada des dels clubs, que són institucions privades, no? En definitiva, des dels clubs esportius, des de les federacions. I això va ha creat, i els que en saben més que jo d'això, la Núria Puig, el Klaus Heinemann, els sociòlegs d'esport que en saben, expliquen que a Catalunya s'ha creat un model de gestió vinculat públic-privat a través de sessions també en els clubs esportius, en els barris, a pobles, etc., que és pràcticament única a Europa. Per què? Perquè hi havia una xarxa preexistent d'aquest associacionisme esportiu de base, que això en altres països són papers que fan més directament els ajuntaments sense una intermediació d'aquests clubs. Per tant, a Catalunya s'aprofitava aquesta tradició dels clubs i es posava en marxa aquest model mixte de fet, definint els clubs com a entitats privades d'interès públic i social, que és el que es va fer a partir dels anys 80. I també és important assenyalar que la llei de l'esport catalana va permetre també definir les federacions com a ens jurídics independents de les federacions espanyoles, amb una excepció, que és la que ens cou molt, no? Que és l'excepció que és la representació internacional. Aquesta ha de seguir, ja ho van definir en aquell moment, i ha quedat definit igualment a posterioritat que s'hi havia de passar. Però per la resta, que aquestes federacions no eren dependents de les federacions espanyoles. Això va intentar, aleshores, si algú va començar a intentar recrear què havia passat en etapes anteriors, i algú va saber fins i tot que abans de la Guerra Civil hi havia hagut una unió de, el nom era diferent, Unió Catalana de Federacions Esportives, que va ser presidida fins i tot per Pompeu Fabra. Llavors resultava que potser això de la cultura i l'esport no estava tan renyit com semblava, com ens havien fet creure que hi era, i el 1985 es va posar en marxa la UFEC actual, la Unió de Federacions Esportives Catalanes. Per tant, des del punt de vista de la gestió, el que apareix com a nou, és un model que es crea de nou a partir d'aquell moment. Jo parlaré de 4 o 5 punts, no de més, que em sembla que són els més significatius del que han estat aquests 40 anys. Un segon és el de l'increment de la pràctica esportiva i l'increment de l'existència d'instal·lacions. Aquest, el salt en aquest aspecte és un salt importantíssim, no només quantitativament, que ho és, i no només, que aquí a vegades hi ha un miratge, pensant en els Jocs Olímpics de Barcelona, no. Per exemple, a la pròpia ciutat de Barcelona, quan es van construir més instal·lacions en els barris, va ser després dels Jocs Olímpics. És a dir, que no té res a veure una cosa amb l'altra. Però aquest increment que es produeix a tot Catalunya significa incrementar, fer possible l'increment de la pràctica esportiva per part de la població, però significa, a més, pensar diferent els espais on fer esport, que vol dir, sobretot, treure l'esport al carrer. És a dir, el fenomen de les curses, que ara doncs, clar, ja estem acostumadíssims, però clar, això era un fenomen absolutament d'aquell moment de la transició, des de les curses populars, la cursa de la Mercè, fins a les comercials, fins a la del Corte Inglés, això és 1979-1980, això és un model nou que comença en aquell moment i que incideix en un aspecte que és el de posar l'èmfasi en que la gent practiqués esport, no només en que la gent anés a veure esport, que naturalment una cosa no contraria l'altra, però posar l'èmfasi en la presència de l'esport al carrer i de la gent que no ho fa amb una voluntat competitiva. En clau de balanç, no, allò de dir de què hem fet i on estem, aquest aspecte concret, perquè és un aspecte que és fàcilment és quantificable, doncs les xifres són espectaculars, perquè el 1990 de la població catalana de més de 15 anys, i això és important perquè clar, de menys de 15 amb l'escolarització obligatòria doncs fa esport perquè li fan fer l'escola, vull dir, no té un valor, diguem, la xifra, però la de més de 15 anys, el 1990 un 34% declarava que practicava esport.
el 2004 era un 46 i el 2009 arribava ja en el 50%. Què vol dir això? Directament que hi ha moltes medalles olímpiques, no té res a veure amb tot això, té a veure amb l'extensió de la pràctica esportiva amb gent de totes les edats, la incorporació, per exemple, de la gent gran amb pràctiques esportives que són bàsicament pensades per mantenir o millorar la salut. Per tant, aspectes que fins aleshores havien estat realment molt poc considerats. I això mateix ens portaria a que si veiem les enquestes sociològiques dels últims anys, aquí quins són els esports més practicats, doncs evidentment no és el futbol l'esport més practicat a Catalunya, ni molt menys, sinó que la natació recreativa, el ciclisme recreatiu, la gimnàstica de manteniment i el muntanyisme superen clarament la xifra de persones que fan, que juguen a futbol, sigui de 7 o de 11 en l'actualitat. I una altra dada important, també, que això és un trencament absolut respecte a abans de 1975, i és que, clar, si aquest 50% al que jo em referia abans no distingia gènere, si ho distingim, vol dir un 57% d'homes, però vol dir un 44% de dones, és a dir, que la diferència no és gaire gran. Per tant, la incorporació de la dona en la pràctica esportiva. I lligant amb el que abans ara ens parlaven de la integració i de la immigració més darrere, pensant també en un esport que des d'aquesta perspectiva d'esport menys competitiu o no pendent del rànquing competitiu, doncs permet la integració de moltes persones d'aquestes darreres onades immigratòries, algunes de les quals fins i tot han recuperat esports que aquí havien desaparegut i els han reintroduït, per exemple el críquet. Avui existeix una Federació Catalana de Críquet, tots els clubs són de persones procedents de l'Índia i del Pakistan, el president és un pakistanès, parla un català perfecte i explica a tot el món que ell és el president de la Federació Catalana de Críquet, diguem, no? I això, per tant, té també diguem, aquest valor. I un últim aspecte que tampoc no és menor per veure fins a on s'ha anat eixamplant la població practicant, que és això que en diem l'esport adaptat. És a dir, per exemple, a Catalunya en aquest moment hi ha 5 federacions, no clubs, federacions d'esport adaptat. N'hi ha una que és la d'esports per persones amb discapacitat física, una altra d'esports per a cecs, una per a disminuïts físics, per a psíquics, una altra per a paralítics cerebrals i una altra federació esportiva de sords. És a dir, això ens dona una idea de l'eixamplament de l'activitat. Per tant, quan ara jo plantejo aquest balanç d'aquests 40 anys, no estic parlant només, fixeu, un aspecte és quina és la política que s'ha fet, però l'altre és com ha evolucionat la pròpia societat, perquè aquestes federacions les han creades la gent d'aquests clubs, no depèn només del poder polític. Naturalment, un dels aspectes més rellevants que està en boca de tothom i que entre altres coses doncs ara ens impedeix anar a passejar a la Rambla és que el 1992 Barcelona va celebrar uns Jocs Olímpics, no? Per tant, segurament l'event més important que ha tingut Barcelona de ressò internacional aquests darrers 40 anys ha estat un event esportiu, que és el que té una conseqüència, fixeu-vos, econòmica més important a la Catalunya d'aquest moment. Sobre els Jocs Olímpics, naturalment, gairebé no en parlaré perquè és el que coneix més tothom, però sí una qüestió perquè està estudiada i és interessant, que és quina imatge es va projectar de Catalunya a través dels Jocs Olímpics. No quina volíem, això és una altra cosa, quina es va projectar efectivament. Els estudis de Miquel de Moragas, que va analitzar tot el que van emetre les televisions internacionals sobre els Jocs Olímpics, permet diguem, afirmar que el que es va arribar arreu del món era que Catalunya era una part d'Espanya amb una cultura pròpia, que estava singularitzada en elements folclòrics, com les sardanes o els castells, que històricament havia patit graus de persecució per part de les autoritats espanyoles, especialment identificades en el període franquista. Això és més important que el que expliquin 500 manuals d'història o 2.000 llibres que puguem escriure nosaltres intentant explicar al món què és Catalunya. És a dir, la imatge, Barcelona,
O sigui, la imatge de Barcelona que va arribar a través de les televisions al món era que naturalment era part d'Espanya, però que tenia cultura pròpia i que havia patit persecució pel franquisme. I això és la idea, diguem, que més fàcilment després també ha quedat traslladada a posteriorment. Ens agradarà més o menys, això ara és indiferent, és el que va canalitzar, diguem, els Jocs Olímpics. Per tant, la singularitat catalana va quedar remarcada. Una altra cosa és que no quedés remarcada com a nosaltres ens agrada, però aquesta, insisteixo, és una altra qüestió. També, aquests últims anys, un altre aspecte que crec interessant, però que ara citaré només de passada, és que per primera vegada l'esport català ha tingut èxits internacionals. No d'algú o d'un equip o d'una persona, sinó mínimament de forma col·lectiva. Naturalment, si ho mesurem a través dels Jocs Olímpics, doncs no hi ha medalles d'or de cap català fins a 1992. Comencen a haver medalles en el 78, però no són d'or, són de bronze. Però què vull dir amb això? Que a partir dels anys 80, sobretot, els atletes catalans que abans, per exemple, els atletes en atletisme, eren importantíssims quan algú arribava a poder participar en un campionat d'Europa, participar-hi, no guanyar-lo, participar-hi, a partir d'aquell moment va ser important guanyar-lo ja. Per tant, vol dir que participar-hi s'hi feia d'una manera regular. Per tant, es va superar d'alguna manera a nivell competitiu la prehistòria de l'esport català. Això de manera generalitzada i amb activitats prou àmplies i diverses no es produeix fins pràcticament als anys 80. Hi ha un aspecte que aquests èxits van reforçar, que és el paper de la premsa esportiva, que doncs, tenia una llarga tradició, i que la Boca, i això és un aspecte, jo crec que s'ha de considerar també des del punt de vista crític, que és un aspecte, una premsa de tota manera que ha acabat tendint molt el que els italians en dirien el campionismo, és a dir, parlar només dels que guanyen i no parlar de la base esportiva, però sens dubte és un reflex també d'un país on comença a haver gent que guanya internacionalment i que pot treure el cap una mica per tot arreu. Un darrer punt, esport i identitat. Com deia abans, de la mateixa manera que en el moment de la transició poca gent a Catalunya tenia al cap un programa esportiu, que agradés o no, que es pogués discutir o no, però que tingués un programa esportiu, també de la mateixa manera ningú pensava en el moment de la transició en que Catalunya pogués tenir cap reconeixement ni que Catalunya hagués de tenir un paper rellevant en poder participar en competicions internacionals. Això és així, ens agradi més o menys, això és així. Per exemple, hi ha un partit de futbol el 1976 entre Catalunya i Rússia, que és això, un partit, que és un bolet, que hi van 25.000 o 30.000 persones i que després sabem que fins pràcticament als principis dels 2000 no es comencen a fer d'una seqüència regular els partits anuals de la selecció catalana. Perquè el 76, que era un moment de tanta efervescència, doncs era un moment de molta efervescència, però ningú pensava que l'esport pogués ser un element mobilitzador important en aquest sentit de la identitat. Es podria discutir aquí si, i ara hauria de citar un nom que dic que no citaria, però si el Barça en aquí jugava un paper que aleshores feia, no?, que es sentís com a menys necessària aquesta singularitat en el cas del futbol, en el cas del futbol. Però és evident que el que va esperonar a vincular esport i identitat catalana i a voler que hi hagués un reflex competitiu va ser la concessió dels Jocs Olímpics. És a dir, el 1987 és quan es crea l'Associació per a la Delegació Olímpica de Catalunya i és aquell moment quan es veu que això dels Jocs Olímpics és veritat i que hi seran a Barcelona, que és quan aleshores tothom es desperta una mica tard, però a dir
hauríem de fer alguna cosa, hauríem de mirar de tenir una presència. Aleshores, quan es crea el Comitè Olímpic Català, quan el Parlament de Catalunya aprova una declaració en favor del Comitè Olímpic Català, quan es aconsegueixen el més de 500.000 de signatures en favor després de les seleccions, això és posterior, això ja és del 98, arriba tot això en el procés previ, la frustració dels Jocs Olímpics i després el dir doncs això no ens pot tornar a passar i ho hem d'intentar en els anys 90. I després aquí ja saben els episodis doncs amb l'hoquei, a Macau, etc. No? Tots aquests episodis amb l'intent de reconeixement de seleccions. Però val la pena també tenir present això, que durant els primers anys de la transició i bona part dels 80 ningú va pensar gaire en aquest paper mobilitzador i d'identificació que podia tenir l'esport, quan després s'ha demostrat que és naturalment importantíssim i que sigui a través de les seleccions, sigui a través d'alguns clubs, doncs moltes vegades l'element referencial de la catalanitat a l'estranger es aconsegueix precisament a través d'aquestes figures dels esportistes, i després es fixem tant en si algú guanya, si a la moto porta una bandera o en porta una altra, no? Perquè evidentment això és el que ens dona o no una presència en el món. Bé, així acabaria el repàs ràpid el que hem estat i el que hem arribat fins aquí. I el futur jo no el puc dir, però sí que em sembla que és oportú com a mínim recordar que en aquest mateix moment i des d'ahir s'està celebrant a l'INEF el segon congrés de l'esport català, que vol dir que la gent del món de l'esport es mou per repensar el model actual. Què vol dir? Que sobretot amb el que jo m'he referit a la primera part, el que és el model de gestió, d'alguna manera es dona per esgotat. I hi ha una reflexió important que jo crec, no sabem com acabarà, no? Però que vol invertir una mica els termes d'aquest model de gestió. Qui ha de... És a dir, d'alguna manera hi ha molts clubs dels esports menys mediàtics, que aquests clubs el que volen és realment ser ells els gestors de l'esport català. És a dir, com que hi ha una distància tan gran entre aquests esports mediàtics i la resta, que són els que fan una feina social, d'integració, etc., importantíssima, i aquests es veuen amenaçats per moltes normatives, per molts elements burocràtics. Saben que els últims mesos hi ha hagut hi va haver fins i tot una mena de mitja jornada de vaga, de clubs, etc. És a dir, perquè hi ha els impostos nous impostos del govern espanyol, que els considera com a empreses lucratives, que posa moltes traves als monitors que cobren 50 euros al mes per entrenar uns nens, etc. Tot aquest tipus de problemàtiques, el que està produint és una revolta real dels sectors de base de l'esport català, i aquests sectors el que volen és prendre un paper rellevant i d'alguna manera intentar condicionar també la política de la Generalitat i tenir ells un protagonisme més gran. I això no sabem on anirà, però sabem que ara en aquest moment s'està discutint això. L'UFEC, que ha estat molt temps sent sí representativa de l'esport, però d'alguna manera fent seguidisme de la Generalitat, doncs l'UFEC vol tenir un paper important. I que naturalment es vol que hi hagi una distinció entre la feina de l'esport amateur i recreatiu i de l'esport professional. Naturalment l'altre gran tema, que és aquest d'identitat i de representació internacional, no és el món de l'esport el que té a les seves mans la possibilitat de que això canviï o es modifiqui, doncs ja saben tots els intents que s'han fet, però bueno, fins ara han estat, diguem, infructuosos, perquè el poder de l'Estat espanyol és molt gran i el poder de coacció en les federacions internacionals doncs és molt potent. En qualsevol cas, sí que per concloure sí que voldria dir que realment aquests 40 anys vistos en perspectiva del segle XX, més general, diguem, és clar, l'esport català ha canviat absolutament. No hi ha cap paràmetre que s'assembli als anteriors, ni de la quantitat de clubs, ni de la capacitat organitzativa d'aquests, ni de la gent que practica esport, ni de la solidesa del propi model, ni de posar tant l'accent també en la feina social que fa aquest esport. Ni amb un últim tema que el deixo simplement apuntat, que és que en aquests últims anys hi ha un altre vessant, que és tot el vessant estrictament econòmic. És a dir,
en el fa 2-3 governs, no sé ara com que duren poc, ja no me'n recordo exactament, però va haver un projecte per crear un pool d'empreses que viuen, diguem, de l'esport a Catalunya. Sí, des de fabricants de material esportiu, diguem, n'hi ha de molta mena, i per tant, això ara és un sector econòmic amb una repercussió molt important, que naturalment fa 40 anys doncs, no ho era de cap manera. Bé, espero, he anat molt apressat, però per intentar sintetitzar, gràcies.